Jo crec que el factor humà i els recursos humans és un factor clau. Llavors, tot allò que incideixi en la satisfacció i en el benestar de les persones, alhora reincideix també amb el benefici i amb la rendibilitat de les companyies i és un benefici mutu entre ambos. Apostem per mesures de flexibilitat horària, és a dir, definir molt bé quines són les necessitats horàries de l'empresa, definir també quines són les necessitats de les persones, llavors compaginar això mitjançant eines i mesures de flexibilitat i de conciliació és el que nosaltres aportem, és a dir, no fer un cafè per tots, sinó estudiar una mica individualment cada cas i fer un enllaç, un encaix entre les necessitats personals i de l'empresa a través de mesures de flexibilitat, bosses horàries, teletreball...